Els hotelers eivissencs asseguren que cada vegada han de complir més requisits legals i pagar nòmines més altes. Per això, diuen, és necessari continuar apostant pel sector del luxe. Si queremos ser sostenibles económicamente, medioambientalmente, no masificar, tenemos que tener con menos clientes más productividad econòmica. I per a tenir això necessitamos tenir una categoria superior i ser excel·lentes. Els hotelers asseguren que l'ocupació ha estat molt bona durant l'obertura de les discoteques, però que després ha baixat. Alerten sobre la necessitat de fer una bona estratègia de preus. No posar-los gaire alts al principi i després baixar-los molt, com va passar l'any passat. Te trobes en un millor que tens de 200 habitacions, 50 ocupades, pues... Pues imagina't, pues, van baixar pues, alguns d'un 30%, com que ara el que és el sector funciona a través de revenue management, que són tarifes dinàmiques. Aquestes tarifes dinàmiques les vas movent segons la demanda i l'oferta, no començar molt, molt alts, perquè llavors no tenim marge de maniobra. Imagina't, si potser estàs venent per 800 i els dilluns ja has baixat a 150. Asseguren que s'hauria de seguir una estratègia de preus conservadora i sempre anar de menys a més.